Venga, pega la palma. Vale, va. Dice sorda. Anem a per les panaeres. Va. Ha aparegut un microbi. No sabem què fer amb ell. Li diuen coronavirus. I ara us diré els seus poders. S'escampa sense badar. El cabró és molt contagiós. En 5 setmanes i mitja ha contagiat a mig món. Aquesta nova pandèmia l'OMS l'ha anomenat Covid. Deneu per on és on deneu. Què passa si em toca a mi? La passen beneïda quarantena, hi ha més temps per passar junts i això ja paga la pena. Amb els amics i família fem la videoconferència. Mai no ens hem vist tan les cares com aquesta quarantena. Mentre totes les vesprades aplaudim des dels balcons. Herois com els sanitaris es mengen tot el marró.
mirada.